I augmenten un 7% el nombre de obras visadas a las Balears al primer cuatrimestre de l'any. Según las dades del Col·legi d'Arquitectes, la xifra s'endeix a las 1.300, 100 més que fa un any. A més de l'obra nova, també augmenta, encara que molt lleugerament, els habitatges visats. Segons el Col·legi, l'evolució de l'edificació és positiva, però encara en xifres molt en fora les que hi havia abans de la crisi. Vull parlar amb Josep Mir, president del Col·legi d'Agents de la Propietat Immobiliària. Bon dia. Bon dia. Són bones notícies pel mercat immobiliari? Home, està clar que després de tots aquests anys que el mercat immobiliari va estar aturat, des del 2008 fins a l'any 2014, doncs està clar que en aquests moments que hi hagi noves, o se facin construcció d'obra nova, que se pot dir que quasi no n'hi ha en el mercat balear, i si per exemple passam aquí en Palma de Mallorca, doncs quasi no existeixen, jo penso que és una notícia més que positiva. Amb aquests darrers gairebé dos anys ha augmentat de manera considerable el preu del metre quadrat a les Illes. La mitjana és 1.800 euros, però alguns llocs, per exemple, el Portitxol supera els 8.000 i 9.000 euros. Queden algunes zones exemptes per a mallorquins, menorquins i eivissans? Hombre, está claro que, pues, afortunadamente, a partir de mitjans de l'any 2015, se va obrir crèdit per a l'adquisició de viviendes, i això va fer que, durant tot aquest mitjans de 2015 fins ara, pues, el preu dels immobles hagin pujat a Balears. La pujada mitja l'any 2016 va ser de 6,1%, per tant, no s'hagi pujat una quantitat molt elevada. Tot que està clar és que, pues, gràcies a la demanda per part dels estrangers, en aquest cas, pues, l'any 2016 va ser un 37% de les compres que es va fer a Balears, van ser gent d'Europa o de la resta del món, pues, ha fet que a llocs aquí a les Illes Balears que sí que han pujat moltes preus i que és molt difícil que un d'aquí, que la classe mitja balear, pues, pugui o tingui possibilitat d'adquirir aquests immobles. Quins són aquells llocs més demandats, per exemple, per mercat estranger, que els preus ara són pràcticament impossibles? Home, tots ens sabem, home, el preu més que hi ha de Balears està a Vista Capital, o sigui, no està a Palma, o sigui, el preu mig de més alt de Balears està a Vista Capital. Ara, aquí a Mallorca, per estar a tothom, s'ha sentit, el passeig del Borges, diuen que és la milla d'euro mallorquina, el Portitxol, el passeig marítim, Port d'Andratx, o sigui, ja són els que realment el preu és molt alt. Augmenta el preu de l'habitatge, com dèiem, la tendència almenys és creixent, però també augmenta la compra-venda d'habitatges i les hipoteques que es concedeixen. Per què ara, per què hi tornava aquest interès en comprar? Hombre, Mallorca és un destí preferent, com he dit, de la inversió estrangera aquí a les Balears. Això ha fet que no només aquesta inversió estrangera, sinó el fet que els preus durant una sèrie d'anys han davallat d'una forma paulatina, durant 2008 al 2014 va davallar un 30%, doncs ha fet que en el moment que es va obrir el crèdit per a l'adquisició d'immobles, doncs totes les persones que han tingut opció a un crèdit, doncs els ha interessat comprar. Per què els ha interessat comprar? Perquè en aquests moments, per exemple, els interessos de les entitats financeres estan a un nivell baixíssim. I està clar que l'adquisició d'un immoble també amb uns interessos baixíssims quan contracten la hipoteca, fa que puguin comprar aquest immoble i, com comentava anteriorment, si aquest tipus d'interès és un interès fixo durant la vida de la hipoteca, no tindrà la sorpresa si van tenir molta gent que va fer hipoteques l'any 2005, 2006, 2007, ho va fer interès variable i després van tenir sorpresa quan va pujar el preu. El que sí que també ha augmentat de manera considerable són els preus del lloguer. És aquest un dels motius principals que la gent consideri que ara surt més a compte el comprar que llogar? És que en aquest moment ho és així, o sigui, aposta del que he dit anteriorment, el tema que en aquest moment se pugui fer una hipoteca a interès fixo i com que en aquest moment està clar que els preus dels immobles encara no estan disparats, a pesar que estiguin alts, però com que venim dels anys de crisi immobiliari, en aquest moment és rentable econòmicament, perquè una entitat financera te fa un 0,1%, tenies un bé plaç fixo, per exemple, i no obstant d'una vivienda, si la llogues pot treure potser un 6% d'interès brut anual. Això fa que molta gent s'estimi més comprar una vivienda i no el llogador, també és una qüestió. L'increment del preu de lloguer ha fet que molta gent tingui clar que la quota que paga
per la hipoteca sigui més baixa que el que és el preu del lloguer. De passar que a Palma, avui en dia un preu de mig d'un lloguer de dos dormitoris són de 900 euros, de tres dormitoris són 1.300 a 1.400 euros. Està clar que aquests preus són molt elevats per els preus, per els ingressos o per les nòmines que tenim aquí. Josep Amin, moltíssimes gràcies per haver vingut avui a l'Informatiu Balear. Moltes gràcies a vosaltres.